La música ha agafat tot el protagonisme aquesta setmana a l'Escola Camins de Banyoles. Per celebrar Santa Cecília, patrona de la música, el centre escolar ha programat diverses propostes durant tota la setmana. L'objectiu d'aquesta programació és posar en valor la música i el seu gaudi, així com la feina del músic i el respecte per la seva labor. Enguany hem tornat a celebrar la Setmana de la Música, que per nosaltres és molt important. Concentrem durant una setmana moltes activitats musicals amb l'objectiu de posar en pràctica aquells valors de saber gaudir de la música, no? Aquelles actituds, aquelles maneres de fer que ens apel·len directament al respecte a la música en directe, al respecte a l'artista i l'empatia que com a persones hem de tenir amb els artistes. Per començar les propostes, s'ha convidat el grup Mayalde, que ha arribat a l'Escola Camins des de Salamanca, amb el seu repertori de música tradicional i d'arrel. Mayalde és un grup que fa anys van crear Eusebio i Pilar. Després de recórrer els pobles, recopilant tota la música de tradició oral de la mà dels més grans de les viles. Amb els anys s'hi van afegir els seus fills, Laura i Arturo, i ara tots quatre porten la música de tradició oral a tot arreu, amb l'objectiu de que es mantingui en el temps. I és que cada vegada més aquestes històries, cançons i dites que transportaven la saviesa popular estan quedant en l'oblit. És per això que Mayalde ha dissenyat un programa educatiu que inclou una casa-museu a la Maia, on, entre d'altres, fan concerts didàctics. És molt important que els nens reciban, perquè són un poc la primera o la segunda generación que se ha quedado sin esa transmisión. Hay un eslabón perdido ahí, donde los abuelos dejaron de contar o los padres dejaron de preguntar. Era como un poco, el abuelo decía como que estas cosas nos interesan, y los padres fue como, vaya rollo preguntarle al abuelo, ¿no? Entonces ahí se perdió y ellos perdieron. Sin embargo, cuando nosotros venimos, da igual Cataluña, que Galicia, que Andalucía, no, quiero decir que no es solo algo de Salamanca, tú le estás hablando de su abuelo, de su bisabuelo, y es como que le rascas aquí dentro y siempre algo hay. Él dice, mi abuelo tocaba esto, mi abuelo cantaba esto, y a mí ¿por qué no me lo han contado? Entonces es como, se quedan un poco vacíos y quizás en ese momento vuelven a preguntar a los abuelos, o los abuelos se preocupan de volver a contarles, pero ven que algo falta, algo les falta. Per la seva banda, el professor de l'Escola Camins, Adrià Dilmé, ha explicat que amb l'actuació de Mayalde s'ha pogut posar en valor l'oralitat i la transmissió oral entre els alumnes del centre. Hem pogut tenir la sort de comptar amb els Mayalde, que a més ens aporten una mica tots aquests valors de l'oralitat, de la transmissió oral, que són tan importants i que bàsicament ara mateix estem començant a perdre d'una forma molt, molt exagerada, no? I la importància de treballar això amb l'alumnat, a partir de històries, a partir de contes, a partir de ritmes, a partir de la música, doncs crec que és molt interessant i ho estem gaudint moltíssim. La programació continuarà durant tota la setmana amb música a l'epicentre de totes les propostes. Entre les actuacions que podran gaudir els alumnes hi ha les dels grups La Veïna del Costat, Momi Maiga, El Cor Acan i Mabel Flores.